Trànsit deixa sense efecte les 900 multes que el radar de la C-59 a l'alçada del cementiri de Caldes de Montbui ha posat en les últimes 3 setmanes, quan el radar sancionava els vehicles que superaven els 70 km per hora, però la placa de limitació de la velocitat era de 80 per hora. El motiu és un error de comunicació entre el titular de la via, que és el Departament de Territori, i el Servei Català de Trànsit, que és qui controla el radar. El 24 de novembre es va col·locar el disc que alerta que no es poden superar els 80 km per hora, però aquesta informació no va arribar a trànsit i, per tant, el radar es va mantenir a 70. Fonts del Servei Català de Trànsit han explicat a aquest mitjà que es manaran aquest error comunicatiu. 700 de les multes que es van posar per superar els 70 s'han aturat i no s'han ni enviat, i les 200 restants ja enviades s'han anul·lat. En el cas que s'hagin pagat, es retornaran els diners. La polèmica amb aquest radar, però, comença unes setmanes abans, quan aquest tram, el quilòmetre 15 de la C-59, passa de 90 a 70 per hora. I això es tradueix en un degoteig de multes als usuaris habituals de la via, que es queixen de la falta d'informació i ho han denunciat amb accions com aquesta, a Cantalet, a Sant Feliu de Codines. Entre el mes de setembre i l'11 de novembre, un total de 789 vehicles van ser multats, mentre que en els 9 primers mesos de l'any, de gener a setembre, quan el límit de la via era de 90, se n'havien posat 75. En 2 mesos i mig s'han multiplicat per 10. De 16 multes per superar els 90 km al mes d'agost, es va passar a 471 per anar a més de 70 al mes de setembre. A l'octubre aquesta xifra ha estat de 288 i les dues primeres setmanes de novembre de 30, fins que hi ha el nou canvi de velocitat. El Departament de Territori ha explicat a aquest mitjà que el canvi de velocitat es fa arran de les obres del pas soterrat cap al cementiri de Caldes, quan a la via s'hi col·loca un separador entre els quilòmetres 13 i 16 de la carretera. Això fa que els carrils de circulació es facin més estrets i, en conseqüència, es redueix el límit de velocitat. Trànsit ha explicat que arran de la incidència que ha provocat que s'invalidin 900 multes, el director del Servei Català de Trànsit i el secretari d'Infraestructures del Departament de Territori han establert un protocol informatiu i de comunicació perquè Territori no faci canvis de senyalització i de velocitat sense notificar-ho a Trànsit, i encara més si hi ha un radar pel mig.